i si no, quan aneu a l'estació de Sants, mireu-vos, hi ha bastantes peces de bono. I també amb algunes estacions de metro. I, de fet, en molts llocs de Catalunya va tenir una gran producció. Es va morir l'any passat. Bueno, va néixer 37, em penso, i es va morir l'any passat. No, 34. Sí, sí. Estàvem esperant allà en el bus. Des d'on? On? Aquí al costat, aquesta al costat. No era, no era gaire precís. Bueno, el que em dic, ho trobareu aquí? I ara, en totes els quan acabi, els que no... Farem una fila. Molt bé, d'aquí ja estem. Ara sí que anirem al monument del president. Aquí, companys, perquè això ho sabeu tots. Aquest monument es va col·locar en aquesta ampliació de la Rambla Nova, quan la Rambla Nova anava pujant. Aquí no hem posat quina és l'any 2005, eh? Ara faltaven uns quants anys perquè es fes la Torre dels Peces. La ciutat anava pujant com una marea i anava arribant per amunt. El monument de companys està fet per en Bruno Gallar. Bruno Gallar és un escultor de Tarragona. Té bastantes peces repartides per la ciutat, o unes quantes. Té una Santa Tecla a l'Hospital de Santa Tecla de marbre. Té uns infants a la plaça dels infants que estaven jugant amb un vaixell, el vaixell desaparegut, però els infants encara hi són. Una escultura, m'agrada molt, la de la plaça dels infants, una cosa molt bonica. I té un Sant Auguri, un Sant Fructuós en el pati del Museu Bíblic. Que em sentiu? El que vull és que feu una pantalla acústica. Feu pinya. No, ja, però és que tampoc ens podem empinyar gaire més, eh? Si fem pinya, ens sentireu millor, de debò, eh? Si tothom passa endavant, que no t'hagis de girar el cap, ens sentirem tots millor. Molt bé, doncs ja està. Seguim, eh? Estàvem amb el Bruno Gallar. Monument de companys. En companys està representat en el moment final de la seva vida, quan, segons la notícia històrica que tenim, quan li van demanar les últimes voluntats, va demanar per descalçar-se, per morir trepitjant el que més s'estimava, que era la terra de Catalunya. Això fa plorar, no? Però és així. I efectivament, veieu que està, no només està descalç, sinó que a més van tenir aquestes coses que fan els artistes, que en saben, li van posar les sabates davant, perquè es vegi molt bé que no les porta, que està descalç. Aquest és el detall principal. Darrere les quatre barres metàl·liques, naturalment estan representant les quatre barres de la senyera, i al voltant hi ha una vegetació que ja no és responsabilitat de Bruno Gallar. Quan se li va fer l'entrevista va dir que no era responsabilitat seva la vegetació, que ell se la va trobar, no? Una mica. Sembla que la intenció era bona en el sentit de que el que es volia era representar amb l'olivera, doncs, l'antiguitat de la terra, amb el xiprer, l'amistat. Hi havia tot un seguit de naturalment, d'alegoria amb aquesta vegetació per arropar el monument, que a algú no li devia semblar que era massa poqueta cosa, potser. És una mica discutible, no és que l'artista ho beneeixi tampoc, però el resultat, al final, doncs, és bastant, bastant bonic. Crec que representa... Cada un pot imaginar-se el que vulgui, però que es representen un seguit de circumstàncies prou interessants. Estàvem a la cota 30, anirem baixant fins a la cota 24. Fem una cosa, els que ens hem equivocat i no ens hem trobat allà on ens havíem de trobar, si us voleu agrupar amb mi, anirem una mica a poc i us explicaré el que anirem de recuperar una mica, jo no ho explico mai igual, és a dir que no serà fotocòpia del que hem dit, però farem el que puguem. I tots plegats ens hem d'entrobar davant de l'estació d'autobusos, allà on hi ha la T, G, N, amb l'emoticona com seguida a l'autobús. Vinga, és que hem fet tard aquí. Rambla Vella, i aquesta d'aquí es va dir la Rambla Nova, noms que es conserven i que són claríssims. La toponímia no enganya mai. Si en un lloc hi ha una Rambla Vella, és perquè hi ha una altra de nova. Si hi ha una torre gran, és perquè hi ha una torre petita. Si hi ha una torre vella, és perquè hi ha una torre nova. Això passa sempre a tot arreu. Aleshores, hem explicat la Torre dels Vents. La Torre dels Vents és l'últim monument que es culmina quan s'acaba la Rambla, l'any 2009, es posa la Torre dels Vents. Es fa una desfilada, que va ser com una festa ciutadana, va ser una festa ciutadana. L'Ajuntament va organitzar una passejada des de la Font del Centenari fins a la Torre dels Vents. Es va donar un document a les persones que van anar, que van anar unes 2.000 persones. Hi va haver castellers i gegants i nanos,
nanos, no ho sé, però gegants, va haver tota una festa popular per commemorar que la Rambla havia arribat al riu. Tot i que ben bé el riu no hi ha arribat, però sí que arriba al Parc del Francolí, és a dir, d'alguna manera, amb una mena de final de la ciutat. Com una mena, perquè la ciutat ja sabeu que no s'acaba mai, a l'altra banda del riu torna a haver-hi coses. La Torre dels Vents. La Torre dels Vents, les descripcions, les dates me les faig ràpides perquè les teniu en aquest treball que hem fet amb l'Helena, aquesta noia que està fent fotografies per aquí, és la responsable del disseny aquest, tan divertit. La Torre dels Vents és un monument commemoratiu d'aquest final de la Rambla, es volia que fos molt gran i molt maco i molt... A mi li va passar algunes coses en aquest moment. Em van parlar amb l'autor, que és l'Antoni Mas, és un senyor de Vilaseca. L'Antoni Mas té alguna obra aquí a Tarragona, a la Casa del Mar. Si un dia aneu a la Casa del Mar, aquí baix, baixant per Vidal i Barraquer, veureu que la tanca, i a dintre també hi ha una mena d'al·legoria del mar i dels peixos. Tot això està fet de l'Antoni Mas, que té bastanta humanitat. De fet, a mi m'agrada molt més allò d'allà que no pas la Torre dels Vents. La Torre dels Vents, en un moment, primer s'havia dit l'encís Bellugadís i s'havia de moure. I després no es va dir l'encís Bellugadís, va passar a la Torre dels Vents i no es mou. L'únic atractiu que té, aquest sí que us el puc recomanar, és anar a veure el tenir, perquè hi ha una combinació de llums LEDs de milions de combinacions, que li dona, és molt vistós. Val la pena. Per què no es mou la Torre dels Vents? No ho sabem. No hem pogut esperinar. Aquí veig que hi ha molt de soroll, sabeu què? Començarem aquí, anirem per l'avui, que és probable. Perquè si no, no havia de moure. En un primer moment s'havia de remoure, una miqueta. Havia de... Havia de tenir un efecte com de parell. Els autobusos són molt bona gent, podem passar. Fem per satura. No fa prou vent. No, jo sospito, això no hi ha hagut manera de que ens ho expliquessin, però jo sospito que aquí hi havia un problema tecnològic. A veure, en primer lloc, el disseny del Mas era una maqueta, devia tenir un metro, o un metro, 90, no ho sé, però era una maqueta. Quan les maquetes, això passarà, després veurem un altre exemple que és tot el contrari, que d'una maqueta es va arribar amb un objecte molt ben aconseguit. Quan les maquetes es canvien d'escala, poden quedar bé o poden no quedar tan bé. El que mecànicament funcionava molt bé, que es podia moure la maqueta, quan la maqueta té 32 metres, que és el que fa la Torre dels Vents, llavors això ja no és tan senzill. I probablement aquí hi ha un problema de cost, perquè hi ha un comportament exponencial dels materials en aquests casos. La resistència dels materials es belluga amb magnituds exponencials. És a dir, que per anar d'aquí a aquí és 1, però d'anar d'aquí a aquí és 4, i d'anar d'aquí a aquí és 8, no? Puja així, i el preu també. Segurament, el que es podria resoldre amb una maqueta, amb uns caragols fluixets, aquí s'hagués hagut de resoldre amb un sistema de ròtules dintre d'un sistema hidràulic, amb coixinets... No es va poder fer. Va decidir que més valia no fer-ho perquè hagués sigut la complicació i el cost haguessin sigut grandíssim. I no es va fer. I llavors, en canvi, per això se li va canviar el nom, i ara es va dir la Torre, l'Encís Bellugadís, que era el nom que li volia posar al Torre, sinó que es va dir la Torre dels Vents, i se li va donar l'al·licient aquest dels llums dels vents. Hem caminat perquè si no, en aquella zona hi havia un refugi de la Guerra Civil, cosa molt curiosa, que hi fa un refugi tan lluny de la ciutat. De fet, tot aquest sector estava habitat, per una banda, és a dir, que hi havia gent que vivia permanentment, més gent del que semblen, era un disseminat, hi havia horts, hi havia camps, però hi havia gent que vivia. Però el tema va ser que el primer bombardeig a Tarragona de la Guerra Civil es va fer amb un vaixell. Aquest vaixell es va posar fora del port i va començar a disparar canonades. I les primeres canonades, encara que sembli increïble, van arribar en aquest espai d'aquí, que es deia l'era del Delme, amb el consegüent espant i terror de la població, perquè això que et bombardeixin ha de ser molt terrible. Els resultes d'això es van fer fins i tot, no un sinó dos refugis. Estem, parem, perquè quedaré sense veu, eh? Perdoneu, però si em quedaré sense veu. Es van fer dos refugis i un d'ells el conec bé perquè a la llista hi diu interpretis finca a Bolí, i era del meu avi. Es van espantar molt i el meu avi va agafar, que tenien espai per fer-ho, amb uns minadors, hi havia pagesos que sabien fer mines, molts, a Tarragona era molt normal, hi havia pagesos minadors, i es va fer una mina no gaire gran per fer-la servir de refugi. Mai més es van tornar a bombardejar des del mar, que ara va servir, però el refugi es va fer i estava a punt per ser pres. Que és gaire gran, no? Dic que això és un monument, hem de fer un esforç d'imaginació, però de fet, si ens ho mirem fredament,
té una vocació d'Olivera, que està posat al mig de l'espai públic. Tothom ho veu, la gent el recorda, és que passa per aquí i retrata això. És dir que d'alguna manera, pensar que això es pugui tutelar amb la torre dels vents, un moment de companys, no és així, perquè no estem commemorant res. El treball, un moment, inicialment sempre és una memòria. O els nois de 1811, o els castellers que fan uns castells molt alts, o al final de la Rambla amb torre dels vents, o el present companys que va ser fusellat d'escales. Sempre s'està commemorant alguna cosa, i un moment ve precisament d'aquesta figura. Però hi ha peces que sense ser monuments tenen una presència urbana que els dona una gran qualitat i que ens sembla que quan es fa una descoberta com aquesta que estem fent avui, de la Rambla, és important també incorporar-los. Aquesta peça es va fer per un motiu molt, a mi em sembla, per un motiu interessant. Com sabeu tots aquí dintre, a sota de l'hotel, amb una estructura una mica curiosa, hi ha l'estació d'autobusos. L'estació d'autobusos, si la coneixeu, i si no la coneixeu aneu un dia a mirar-vos-la, perquè val la pena, és un edifici que a mi sembla que està molt ben pensat, que té dues andanes a diferent nivell, una està una mica aixecada, l'altra està baixada, passes per sota i trobes l'andana de baix, és a dir, té una estructura força interessant. Però, quan has de fer l'edifici, va quedar absolutament invisible. I d'aquí que es fes aquesta operació, que van fer una empresa, no sabem com se diuen els dissenyadors, però sabem que l'empresa es diu Prodesi, i també sabem que van guanyar un premi, fins i tot, de disseny quan van fer aquesta peça. En total hi ha, em penso, 14 rètols, aquest monumental, com llavors hi ha una a la porta, pels costats, a dintre, etc. Es van repetir. Té un significat. La T, si fixeu, és una lletra clàssica, com si fos d'un gravat romà, i representa la Tarragona clàssica. La G, que és ja un tipus de lletra molt més normal del que ara fem servir, representa la modernitat. I la N, finalment, on està... La G representa modernitat. La modernitat. Ah, val. I la N on hi ha una noia arrepenjada, és un moment acollidor, a més si arrepenja, ho fa servir. La N representa la modernitat, o sigui, el mediterrà. El clàssic, el modern, el mediterrà. Ara me n'anava jo. El mediterrà perquè és aquesta N que és una mena de bastardilla, una lletra així com a més lleugera, que d'alguna manera representa aquesta alegria mediterrània, no? aquesta manera de viure que fem servir aquí. Despreocupada, ens agrada que passi sol, una mica de sort ens en farà. Explicarem més coses des d'aquí, perquè ara us tinc molt ben posats, de manera que si no us fa res, en lloc de caminar, ja ens aturarem a veure-les més a prop. La plaça Emperia del Tarraco, anar-hi és una mica complicat, no hi anirem. Sí que us dedica en aquests moments, no està vivint el seu millor moment. Havia tingut uns monuments, havia allotjat una obra de Sant Mells, que era el Maginet, i una altra obra històrica, que és el Mancampis, que va ser regalat amb un intercanvi d'aquests culturals. El Mancampis està desmuntat i està al magatzem de la Brigada Municipal, ho hem comprovat. Bueno, ens han dit que hi és, no he anat a veure si és o no hi és, però ens han dit que hi és, i jo vull creure. I el Maginet ha tornat al seu emplaçament original, que era al final del balcó mediterrani, que recordareu tots de fora amb el Maginet de Segur. S'ha fet una reparació del pont, segurament per motius de seguretat, apujant-lo, que per mi li ha fet perdre l'estètica que tenia, el pont es ve molt més gran, i s'ha fet una cosa encara pitjor, que és que s'ha posat un seguit de sortidors ben potents i ben grans. Perquè clar, quan es fan sortidors han de ser molt grans els sortidors, perquè si no, ja em diràs, no, vinga. Quan, a mi em sembla, el disseny aquest és de jardí japonès, que vol dir que és un estanyol pla, sense res, només amb una mica de vegetació, i no pas amb aquests sortidors que remouen l'aigua, que... ha sigut, per mi, és un disseny equivocat el que s'ha fet. Encara en algunes guies es diu que és un jardí japonès, i el cert és que, si us hi fixeu, veureu un dia japonesos que se fan fotografies, jo ho veig. Perquè veuen a la guia jardí japonès, diu, home, anem-lo a veure, que aquest és nostre, no? I llavors van aquí i es troben el que es troben, pobres, no? Això passa. Anem a un altre edifici, que és l'edifici de la Caixa, l'edifici modern de la Caixa, que ara és Caixa, ara és BBA ja, que va fer el Salvador Ripoll, va ser l'arquitecte Ripoll, la seva obra pòstuma. La va acabar l'any 75. I aquí hi tenim dues peces diferents. Tenim uns marbres a banda i banda de la façana que representen el de més lluny, la terra, i el de més a prop al mar. Després passarem per davant i us mireu un cal. Que són fets de rebut. És un arquitecte que va néixer a Reus, un escultor que va néixer a Reus, que a Reus té bastantes peces. I de rebona, a part d'aquests marbres, jo no sé què en dic. Aquests marbres ja estaven fets,
i quan van fer la divisió de la caixa es van recuperar. No seria, era un encàrrec fallit o alguna cosa havia passat, aquests marbles els tenia a casa, els tenia ell, els tenia l'escuta. Llavors van recuperar i es van recuperar. Per acabar de decorar l'edifici, hi ha uns mosaics de bono, el mateix senyor d'allà. Repeteix, la pedra de... Ai, no seran, era un cervista que s'havia fet molt famós, era... I a més a més, començament feia molt bé, que complia bastant bé, i llavors feia que se li encarguessin moltes coses. I hem de posar dos murals de ceràmica, que no sé quins anys, perdoneu, dos murals de ceràmica, un a Pere Martell, que representa d'alguna manera les comarques, si penseu, hi ha uns pobles, un seguit d'escuts de diferents contrades, i el de Prat de la Riba, que des d'aquí no ho veiem, però quan fem el tomb ja hi voltarem, representa Tarragona. Hi ha un seguit, hi ha la Catedral, hi ha les muralles romanes, hi ha un seguit de monuments de Tarragona que molt clarament representats. És una alegoria d'aquestes com molt directe. I aquí ja estem. Si us sembla, fem aquest tomb, ens aturem allà un minut. Jo, si voleu preguntar, us diré el que faci falta, com si ho sé, però no faré cap més discurs ja fins al mig de la Rambla. De manera que fem el tomb per aquí i anem al mig de la Rambla. Al mig de la Rambla, què vol dir? Ens pararem aquí, eh? Ens parem aquí. Això, perdoneu, però... Va néixer, es va morir a Barcelona, però... Ara anem a veure el monument dels castells. No, encara no hi anirem perquè hi ha uns senyors que estan arribant. Ens esperem mig minut. Helena, sí. En Rebull no va néixer a Reus. Com, perdona? Rebull no va néixer a Reus. Em sembla que sí. A mi també és que aquí hi surt Barcelona. Ara, aquests senyors s'ho han mirat, clar, i diuen Barcelona. Igual és província de Barcelona, ara es veu. Ja ho reconfirmarem. Abans d'anar a veure el monument dels castells tenim una feinada. Per tant, ja està bé que ens aturem aquí perquè després ens hi acostarem i acabarem de... Hi ha molta feina, molt, ja ho veureu. Com... Però aquí tenim dues peces que a mi m'agrada molt explicar-les perquè trobo que és un moment interessant de la història de la ciutat. Tenim a la dreta el 1964, edifici de l'arquitecte Josep Ferrer, arquitecte que encara està viu, Bosch, amb una escultura que és un buit i un ple, a dalt el buidat fet amb formigó, a baix el ple fet amb bronze, que va tirar des bronze amb un revestiment de ceràmica, que és de Subirats. En aquell moment, el 1964, Subirats és un artista que comença a fer-se conegut i aquí a Tarragona això és una obra molt trencadora, és a dir, la gent quan passa per aquí i veu això diu, què és això tan lluny? Doncs miri, és una escultura no representativa de Subirats. Després Subirats seria molt famós, treballaria a la seva família, ben conegut de Subirats. No? El que és interessant, a part de remarcar això, que trobo que és una feta important, és el contrast, perquè si aquí tenim una peça 1964, en aquell moment, del més modern que hi podia haver, fem el tomb, tenim una peça del més conservador que hi podia haver, que són els mosaics. Els mosaics. Gireu, perquè si no em sentireu. Exactament, aquest edifici, tot dia, representa els mosaics. Els va fer un senyor que estava en el màxim de la seva fama, que es deia Santi Pedrós. Santi Pedrós era
de Terrassa. Era de Terrassa, però es va establir professionalment i de viure molt a prop de Tarragona, a Coma-ruga. Llavors té moltes obres fetes per Coma-ruga. Va dissenyar, per exemple, els vitralls de Llorito, de Tarragona. Però també hi ha, té intervencions en alguns hotels. Aquí se li va encarregar, aquí, bueno, abans de passar aquí, tanquem la història de Santi Pedrós, perquè si veieu el ben col·locat que estava, que la, una de les obres més importants que va fer va ser la volta de la Basílica del Valle de los Caídos. 5 milions de peces. Es diu aviat, eh? Perquè això de fer mosaic és clau. Una feinada impressionant, les peces s'han de posar una per una, cau, les trenques, s'han de posar... Doncs aquest senyor va fer, ell d'un equip, naturalment, va fer la volta del Valle de los Caídos. Havia estudiat a Alemanya, que era l'únic lloc d'Europa on encara es feia mosaic i es podia aprendre mosaic, i va ser l'última persona, l'últim artista que va fer mosaic a les nostres contrades. Poc després d'acabar això, que és de la mateixa època, amb un accident de cotxe, a Coma-ruga es va matar. Llavors es deia, es va matar, no? Quan la gent tenia un accident de cotxe, no es deia es va morir, es deia es va matar, es va matar. I ja no va treballar més. Aquestes peces d'aquí són interessantíssimes. Primer tenim, en aquesta cantonada, que està aquest càltic a l'edifici, és de dos arquitectes de Tarragona, tots dos aparescuts, en Josep Maria Montrobà i Antoni Pujol. Hi ha més Pujols aquí a Tarragona, però són fills i nets d'aquest Pujol del que estem parlant. I a mi em sembla que és un edifici molt ben resolt, que realment aquesta cantonada amb les finestres, amb els balcons que sobresurten després té una certa qualitat plàstica. Els mosaics estan molt bé. Hi ha els signes del Sudí, naturalment, 6 plafons a cada costat, això és evident, però a la planta baixa, com que era un concessionari de cotxes, que originalment hi havia la Seat, ara hi ha l'Audi, hi havia un mosaic molt bonic, ja també després ens podem acostar, de l'automoció. Hi ha aquests mosaics que feien als anys 60 que barrejaven coses, hi ha un senyor dalt d'una quàdriga i llavors un avió per dalt, i un barco que navega, tot barrejat, però molt interessant. I finalment, al hall de la casa hi ha una alegoria de la ciutat de Tarragona, que també és d'això dels anys 60, és perquè la catedral i damunt el pont del Diable, llavors per darrere sobre la Torre dels Cipions i la muralla romana, allò que anaven composant perquè es veiessin tots els monuments aplegats, encara que no estiguessin aplegats. De manera que ja acabo i ens anem a veure els castells. Aquí tenim dues peces molt contraposades des del punt de vista artístic, una peça molt conservadora, aquests mosaics, de molta qualitat, però una peça molt conservadora, una peça molt moderna, que és en Subirats. Podríem dir Subirats versus Pedrós, o Pedrós versus Subirats. Com a detall anecdòtic, quan es fa això, és la nova Rambla Nova. Coneixem persones que vivien a la Rambla i que es trasladen a viure aquests edificis, perquè els hi sembla, la Rambla són edificis que no tenen ascensor, no tenen calefacció central, i aquí es dona un confort que allà no es donava. Obligatòriament, la ciutat, que encara és una ciutat petita, està fent coses que ara ens semblen increïbles. S'està electrificant, per exemple, i s'estan posant estacions transformadores per la ciutat. Com que n'hi ha molt poques, encara no tenen matrícula, com ara, que ja tenen un número llarg, que ningú se'l sap de memòria, sinó que tenen nom, no? Un es diu Carbion, perquè està allà on hi havia la fàbrica Carbion, l'altre es diu Jaime I, perquè estava al carrer Jaume I, un altre es diu Hospital. Aquí darrere n'hi ha una, que està al carrer Estanislau Figueres, encara existeix, que es deia Millonarios. Que la gent que anava a viure en aquestes cases, doncs... Això no m'ho invento, hi ha un plan, segur, que he trobat un plan o arxiu que diu està fent Millonarios. Anem a veure els castells, però fem un minut, atrevessem com puguem, no sé com, i veiem els mosaics, dediquem-hi un. Després un altre dia hi anireu més estona, perquè creieu-me que val la pena, són molt bons. I després... Sí, com de la vibració. 78, potser, dic? 78, potser? Any 64. Però 64. Bueno, allà ja està clar que 64. Bueno, allà sí, però aquí... Jo tenia 3 anys. No perquè veig que, que té auditori això, té audiència, perquè és que un grup a l'Aran, i la veritat jo trobo que és una llàstima perquè és una farga, eh? No, és que...
És una paret. Està nou. Ets de fora, estan una mica més desgastats, però estàs escoltant els metaveres, un material molt bo. Castellers. Els castellers, hi ha diverses curiositats aquí. La primera de totes és que és un 4 de 8, això no cal que us ho digui, perquè tots som de Tarragona, per tant, ja sabem que és un 4 de 8, però hi ha una dada curiosa que suposo la majoria de vosaltres ja ho sabreu, i és que l'escultor és traumatòleg. L'escultor que, de fet, el seu ofici és metge traumatòleg, va estar treballant a l'Hospital de Tarragona durant molts anys. I havia fet altres peces, tan grans, quan se li van... Som descendents del mateix en sèrie. I és de l'any 30. Va fer una maqueta, la maqueta va ser aprovada, va començar a fer els originals, llavors els buidats es feien avalls i es va fer un procés bastant llarg, perquè anar fent totes les peces, que moltes d'elles, o algunes com a mínim, són retrats, doncs és un procés llarg. Es va fer la pilla per una banda, després es va fer les escultures que estan a fora, i es va fer el tronc. Hi ha un reportatge que encara no hem pogut veure, que ens va dir que el tenia, que quan van transportar el tronc del castell des de la foneria de Valls, que va fer Valls, fins a Tarragona, que va ser una atropella, perquè ho van haver de fer-ho de nit i tallant carretera, però aquesta peça, posada així, no sembla molt gran, però posada d'un camió és en el seu embalatge, perquè vagi a protegir. El que és molt entretingut és que la peça està bastant plena de retrats. No ens els va dir tots, perquè n'hi ha bastants, bastants, bastants. El que sí que ens va dir és que estava pensada per poder entrar dintre de la pinya, atenció, això és el pany. Pot ser interessant, no? I a la pinya, a més, hi ha quatre retrats. Hi ha en Pau Casals, en Joan Miró, Pau Picasso, Pau Picasso, sí que ens va dir Picasso, Picasso, i ell mateix. Ell no es va retratar per Picasso, que és un retrat, només hi va fer el bronze. No està autodetectat, sinó que està retratat. Qui més hi ha? A l'anglès hi va dir, però si t'ho voy a poner el castell. És aquest de la banda. Llavors hi ha un senyor amb el nas llarg, que era llavors el president de la colla, que és el Joan. Joan Arejo. Joan Arejo també va ser regidor de l'Ajuntament, va estar fent de bastant de sort, i molts de vosaltres se'l recordareu, i ara se'n va anar a Tarragona i ha ocupat diferents llocs de la Generalitat de tràfic, de treball, sempre de director general, etc. S'ha dedicat a la cultura. És aquest senyor d'aquí. Si veieu el perfil, jo que coneixereu, un bon nas. A l'altra banda hi ha el cap de colla, que llavors era fet un metge d'en Santís. Exacte. No sé com és. Conec el to, mirada tant. Una cosa, això per aquesta banda ens va comentar, us hi fixeu perquè hi ha un que posa la mà amb un altre i és superbrillant, és perquè tothom fa el mateix. El bronze està molt polit, però és perquè tothom fa el mateix. Ara, hi ha un segon que hem d'aguantar a l'altre, i posa la mà, i això ho veu tothom, toca aquesta mà, bé, és com una prometa. Sí. Passi, que passi, feu-ho passar, feu-ho passar. És a dir, les quatre persones que fan de baixos, les quatre persones que fan de baixos del castell, els que estan sota de cada una de les columnes, ah, no sé com s'ha de dir, del tronc, el tronc, molt bé, els que estan a baix del tronc són aquests quatre personatges que ara he de tornar a fer un esforç per recordar-me, ja us ho havia dit. A veure, sí, Joan Miró, Pau Picasso, Gaudí, ostres, no, Gaudí no, Picasso, Miró, Pau Casals i ell. Que són els quatre que... A sota, el dia que obrim la porta els veurem. Això ho hem de veure el dia que obrim la porta. Si no obrim la porta... No hem aconseguit entrar, llavors. Però no, estem en el camí. La qüestió és veure com es fa. Molt, totes no. Totes, a Barcelona, a l'església del Puig, hi passa molta gent, i anava, quan veia una cara que li agradava, ho dibuixava, per després reproduir-la, i tenia així moltes cares diferents.
això és el que ens va explicar. Era de Barcelona, que no, però llavors estava... Ell? No sé què feia a Barcelona, tenia un fill, no sé què, anava a Barcelona i llavors aprofitava, però per ell era un dia de festa, anava al pas de Sant Joan de Prior a repartar gent, per després poder-ho explicar, perquè no fossin tots igual. Ell és descendent de Vallespinosa, eh? I viu a Vallespinosa. Sí, sí, sí. Sí. Ah, sí. És que jo fent a l'arbre genealògic, venim de la mateixa família. Sí, és que ell va néixer... Aquí a Vallespinosa? Va néixer a Terrassa, però no, per no accident, eh? Perquè... És cap a Blancafort i tot això. És com allà va. Vallespinosa. Vaig anar a Vallespinosa, però per Serral. Vam anar per Serral. Sí, suposo. Ja som a la cota 35. Jo pel cot... 35 o 36? Bueno, no és igual, no, si vas cap allà estàs a la 30. Vull dir, el metre aquí un mig de seguida es fa, eh? I allà arribarem a la 43. Que dius, d'aquí allà? Doncs sí, d'aquí allà hi ha aquest desnivell. De, una, a part de l'estema de cotes, aquí hem de dir una cosa important, i és que aquí la Rambla canvia de vida. La Rambla original, que és aquesta que tenim aquí, té 40 metres d'amplada. Quan es fa la perllongació de la Rambla, que quan s'inaugura es diu Conde de Vallellano, i explicarem per què, té 52 metres, que ara unificats s'arriben fins al final, aquests 52 metres, i que són dues voreres de 8, dos carrils de 6,5 i 23 metres més, són de 52. Això és l'amplada de tot el passeig que hem anat fent fins ara. A partir d'ara estem amb una Rambla que ja només té 40 metres. De fet, les cases també havien de ser més baixes, després es van fer alguns abusos, però la proporció era adequada entre unes cases de 8 plantes i unes cases que eren de 5 plantes. I aquesta proporció es va canviar. Aquí hem de dir diverses coses. En primer lloc, hem de dir un acudit. Ja sabeu que quan es va fer aquest edifici tan alt, que era el més alt de Tarragona, era del Banc Atlàntic, i llavors es va dir l'acudit aquell fàcil, és la Rambla més llarga del món, perquè va des del Mediterrà fins a l'Atlàntic. Home, la veritat és que l'acudit té sol. Aquí explicarem aquest edifici, de l'edifici de l'Atlàntic no en direm res més, a part que quan el van fer a més alt de Tarragona, em penso que encara ho és, i explicarem la font que té molta teca. L'edifici de la Caixa és un edifici que va fer l'arquitecte també l'Antoni Pujol, i hi ha un seguit d'escultures que ens hem posat en un lloc que no les acabem de veure. N'hi ha unes a dalt i unes a la planta baixa. Aquestes escultures són d'un escultor de la Canonja que es deia Salvador Martorell. Els van fer quan es va inaugurar l'edifici de la Caixa, que és de l'any 1953. Estan fetes de marbre, són escultures molt finetes, molt ben fetes. Les dues de baix, les teniu aquí fotografiades, estan dintre de les fornícules. Una representa el mar i l'altra representa la terra. La del mar té un peixot al costat, la de la terra una fotocòpia amb flors i fruites, etc. I les dues de dalt representen el treball, que és un senyor forçut, està a l'altra banda, que porta un mall, que té una bona musculatura, està disposat a treballar, i al costat d'aquí una senyora molt bonica que representa l'estat, que porta, doncs, mera de guardiola. Una alegoria molt normal per la Caixa. La font del centenari. L'any 1954, coincidint amb les festes de Sant Magí, es va celebrar el centenari de la Rambla. El centenari de la Rambla era un centenari una mica convencional, perquè de fet l'any 1954 es va començar a fer la Rambla però no hi havia res. El que va fer va ser enderrocar-se les muralles i fer una gran esplanada allà on hi havia hagut una enorme fortificació. Això a la gent de Tarragona els va fer moltíssima il·lusió perquè els va semblar que a partir de llavors seria una ciutat gran i oberta, i de veritat, tenien tota la raó. S'explica que anaven al moll a veure com dinamitaven les muralles i aplaudien i coses d'aquestes, estàvem tots molt. L'any 1954 es va fer una gran festassa, que va consistir en posar una làpida, que després veurem, posar la font del centenari, que se li diu així, perquè commemora el centenari de la Rambla, inaugurar el primer tram, ja de 52 metres, que anava fins a la plaça Imperial Tarraco i que se li va dir Avenida del Conde de Vallellano, que llavors no tenia un passeig central, sinó que era una carretera. Per què Avenida del Conde de Vallellano? Perquè el ministre d'Obres Públiques era un senyor que era el Conde de Vallellano. De fet, no era Conde de Vallellano, era la seva senyora, que era Condesa de Vallellano, però ell s'hi va casar i llavors va ser Conde de Vallellano. Havia sigut alcalde de Madrid, amb l'època de Primo de Rivera, i realment un polític d'aquests de Madrid, com ho ben col·locat. El van convidar i el van fer vindre aquí a inaugurar l'Avenida Conde de Vallellano, perquè en ser ministre d'Obres Públiques havia pagat en gran part el pas aquest. La font estava just aquí, perquè no podia estar enmig de la carretera. La carretera anava cap allà, cap a Reus, i per l'altra banda anava cap a Barcelona.
i els enginyers van dir que de cap manera es podia posar una rotonda al mig d'una carretera. Què és això d'una rotonda? Què és això? Ara està ple de rotondes. Però l'any 1954 les rotondes encara no s'havien implantat i era un pecat. Era realment una blasfema per als enginyers. I per tant, la pont es va instal·lar just aquí. Va estar envoltada de secret, tota tapada, fins al dia de la inauguració. Van anar primer els toros, quan van sortir els toros van destapar la làpida que veurem després, i després van vindre aquí i van destapar la Font del Centenari. La Font del Centenari és una alegoria molt normal, que n'hi ha en molts llocs, que representa els quatre punts cardinals, les quatre races humanes, O, I, no O, I, O, els quatre continents. Oceania no va. Aleshores, què tenim? Tenim el nord, el personatge és la raça blanca, representa el nord, està amb un os, normalment en les alegories va dalt d'un cavall, però aquí, com que li havia sortit aigua per la boca, els va semblar que quedaven més veloç. Al sud tenim un africà que està damunt d'un hipopòtam, això sí que és bastant freqüent, però també també és el postre d'un lleon. Tot el sud. Al est tenim un indi que està damunt d'un elefant, que representa les races orientals, i un indi americà a l'oest, que naturalment està a la banda oest. És a dir, els punts cardinals estan bastant ben posats, eh? No, no, amb això no van fer trampes, però clar, encara que nosaltres a la Rambla diem que va d'est a oest, de fet està una mica girada l'orientació. Per tant, aquesta de les escultures està correcta. Suposo que molts de vosaltres ja ho sabreu, però hi ha un acudit que no puc resistir a dir, que és el famós acudit dels Reus, no? I a la primera escultura, que és la que estan mirant cap a l'est, això era la carretera de Reus, que sí, estan mirant així girat, i diu, ja venen els de Reus. Home, està bé, eh? El segon, que és el negre, que té aquest curiós tovallol així a l'esquena, diu, no us vull veure. El tercer, que està darrere de l'elefant amb una mà aquí, diu, quina provoca puta. I el quart, que és el blanc, que porta una mena de peça industrial a l'espatlla, diu, si passen per aquí, aquí, fotré això per aquí. Algú no ho ha sentit? Ho repeteixo, eh? No, veus? No, però ja el passaré. Feu-ho córrer, això abans ho sabia tothom. Quan es va inaugurar, això és que va tenir... La gent no ho sabia com era la font. La font l'havia fet en Viladomat, que és un escultor que va acabar a Andorra, ara encara hi ha un fitxeu que hi viu. Van estar intentant fer una reproducció de l'escultura a l'Ajuntament de Tarragona, els va dir que no, amb molt bon criteri, perquè escolta, ja està aquí l'escultura. La història urbana és que en Viladomat l'escultura la va fer per Barcelona, la va fer per la Cruïlla de Passeig de Gràcia amb Muda de les Corts Catalanes. Però allò que dèiem d'abans de l'escala, allí quedava molt petita. Quan van prendre-li, des de s'ho van mirar, van dir, escolta, això no pot ser. I en Viladomat es va quedar, per sort, l'arquitecte municipal, en Josep Maria Montrobà, va conèixer aquesta història i va dir, home, Font del Centenari, la tindrem a un preu molt assequible, és una font molt tindre, i aquí sí que ens va bé d'escala. I van comprar la font a Barcelona. Això és una història que es va comentar molt a l'època. El dia de la celebració van anar aixecant les diferents escultures, no sé quina, una ho va fer el governador militar, l'altra el president de la Diputació, l'altra ho va fer l'alcalde i l'altra va fer el conde de Vallllan. Cada un va destapar una escultura. Tothom va gent aplaudint i tot això. Va ser un acte d'aquests divertits. Seguim? No? Comentarem naturalment l'escultura dels herois de 1811. Jo, abans que res, us volia comentar que no es veu quasi aquesta peça, una peça molt interessant, que aquí dalt és res més, la resta no es veu perquè ha quedat tapat per aquesta... A dalt de tot, eh? Aquest fris el va fer, es va fer l'època que es va inaugurar l'edifici, que va ser l'any 60, i el va fer precisament tu comentaves dels forets, va fer un caputxí. A Girona hi havia un caputxí, que era escultor, que es deia José María de Vera, que va fer també un monument al Misteri de l'Exeo, va fer diverses peces per Tarragona. I una de les peces importants va ser aquest fris. Aquest fris el van fer precisament al pati dels forets, que llavors encara tenia l'església petita i el convell més petit, i en el pati tenia el fris aquest i l'anava esculpint. Que vist des de terra doncs era impressionant, perquè fa fris fa quasi 3 metres d'altura. I és tot un seguit d'alegories també del treball i de la indústria, de gent que treballa per poder pagar hisenda. És la típica alegoria com a molt normal, però és molt interessant. Perquè pensem que aquests edificis, aquest és l'any 60, però aquest que hem vist l'any 64, s'acaba l'ornamentació dels edificis. És a dir, durant segles,
ornamentar els edificis amb escultures, amb mosaics, amb ceràmiques, amb frisos, ha sigut normal. Però de sobte, per un seguit de circumstàncies que s'haurien d'investigar, això dona per una tesi doctoral o més, això desapareix. Per tant, el fet que us remarqui doncs, que aquí hi ha aquesta escultura i que hi ha aquelles de l'any 64, té la seva importància perquè de sobte això es deixa, ja no n'hi ha més d'edificis que tinguin escultures a la façana. Si avui un arquitecte posés a dalt de l'edifici quatre escultures, tothom s'ho aniria a mirar perquè seria un fet extraordinari. No es fa. S'ha perdut, pel motiu que sigui, és el propi edifici el que és monumental en tot cas, però l'ornamentació monumental ha desaparegut de casa nostra. No se'n fa. Aquesta és la història del fris d'Hisenda fet per el pare Vera. Es va morir a Barcelona. Penso que tenim la cronologia. Sí, es va morir a Barcelona l'any 97. Vam estar parlant per saber acabar de tancar la història amb els caputxins i ens van localitzar la persona i ens van poder dir quan seria mort. Vivia amb els caputxins de Barcelona. Els de Pompeia, no els de Sèrie. Darrere tenim el monument que per mi és el millor monument de la Rambla, en molts aspectes. En composició, en qualitat, en també el que representa, perquè realment representa un fet molt important, que va ser l'ensurcida de Tarragona amb la Guerra del Francès, això no cal que ho expliqui perquè ho sabeu tots segur, hi va haver una batalla important. El que no se sap potser tant és que ja abans, en la Guerra Gran, els francesos havien assetjat Tarragona i no l'havien pogut expulsar. Llavors, d'alguna manera, quedava la tradició a l'exèrcit francès de que coix, que Tarragona no ho vam xafar, doncs a veure si ara ho xafem, i ho van xafar, ben xafar. Una desfeta, Tarragona va quedar despoblada, la cosa va ser molt tranquil·la. 100 anys després, quan s'acostava el 1911, es va semblar que era normal fer un monument dedicat als herois de... No van arribar a temps. Es va fer el concurs, però l'escultura no es va arribar a temps i no es va poder instal·lar el monument. El monument va arribar un temps després, estava fet per un escultor de Móra d'Ebre que es feia dir Julio Antonio, el nom complet era un altre, molt famós, era un senyor que li agradava molt la bronze, és una peça de bronze realment extraordinària. A l'altra banda, ja farem el tom, que val la pena, hi ha el nom de la foneria i està assignat. El va acabar un deixeble seu, que el tenim posat aquí, també, em penso. I representa, doncs, els herois de l'Inquisició. Va tenir un problema molt greu, no? Primer va fer tard, a la data del centenari. Però és que després, quan va arribar, es va instal·lar a l'Ajuntament, perquè tothom ho pogués veure, i no va agradar. Hi va haver no sé com dir-ho, les persones ben pensants van creure que era un monument massa pornogràfic, no els agradava gens, no? Què és això, que hi haguessin figures despullades, no sé què, això no pot ser, i realment es van oposar radicalment. A mi, la veritat, penso que la representació, jo ho trobo molt emocionant, hi ha aquesta senyora que representa Tarragona, que no s'ha mort, ni li ha passat res, perquè Tarragona no es morirà mai, i està dreta, que aguanta els seus fills que l'han defensada. L'alegoria trobo que és preciosa. Però és clar, el 1911, els monuments de la Guerra del Francès, que se'n van fer moltíssims, hi ha Saragossa, n'hi ha molts llocs on hi va haver batalles importants, hi ha monuments, encara eren monuments que hi havia canons i la gent anava amb sabre. Llavors fer un monument així, amb gent despullada, amb aquesta senzillesa, sense armes, sense ostentació, amb una certa calma, amb una certa pau, això no va agradar gens. No? I a més hi havia l'excusa pornogràfica. El tema va ser tan greu que es va arribar a formar un comitè de... La defensa del pudor de Tarragona i que el va presidir l'arcabisbe de Tarragona. No era cap broma això, era una cosa seriosa. I que es va decidir que el monument no es podia posar. I llavors encara hi va haver una part encara més integrista, perquè sempre hi ha uns que són més integristes que van dir que s'hauria de treure de l'Ajuntament perquè allí també no poden ver los tierros infantes. No sé si ho van arribar a treure. El que sí que sabem és que quan es va proclamar la República l'any 1931, l'alcalde republicà, en un moment que era en Lloret, ha dit monument. Per Santa Tecla de l'any 31 es va col·locar un monument i van venir les germanes, que eren sobrevivents d'en Julio Antonio. És un monument que ens diu moltes coses. Jo trobo, m'agradaria recordar que quan hi va haver els atemptats, això devia ser el 2001, els atemptats de l'estació de Cotxa, els ciutadans de Tarragona, d'una manera espontània, van vindre aquí a fer una memòria de l'atemptat i van començar a posar-hi espelmes. Durant uns 10 dies, o quasi dues setmanes, aquí hi havia tot un munt d'espelmes que portava la gent per recordar doncs, el que havia passat a Atocha. Hi va haver una mortalitat tremenda. Bueno, es diu Atocha, però ja sabeu que va ser a un seguit d'estacions. No?
I una mica arran d'allò, a partir de l'any dels 200 anys, és a dir, el 2011, el que es fa és cada any, al voltant, penso que és el 28 de juny, el dia abans de Sant Pere, el 28 de juny, es fa aquí una trobada, hi ha aquells senyors que representen els exèrcits napoleònics, tiren unes salves de trets, i llavors tothom agafa un espelma i va caminant fins a la catedral, on tradicionalment va ser l'últim producte de la resistència, i s'omple, totes les escales es van omplint d'espelmes, de tatxes, aquestes que s'aguanten. És una cerimònia molt emocionant i les escales de la catedral plenes d'espelmes, quan es comença a fer de nit, la veritat és que és una imatge que els que no ho heu vist, si us va, aboneu-hi, perquè és de molt bonic. 28 de juliol. Juny, el dia abans de Sant Pere. Va ser el dia que van entrar. Si fem un tomb a l'escultura, veurem aquí un tall que us deia, i també, Guerra Civil, uns impactes a la base del monument, que és metralla d'una bomba que va caure a la funeria de Madrid que va fer la peça. Julio Antonio estava fincat a Madrid, no és extraordinari que fos a Madrid. És allà on vivia, llavors és normal que fes servir una foneria de Madrid. Però podem acabar fent com, suposo que ho podem mirar moltes vegades, però penso que és una bona escultura, està col·locada amb una sobrietat impressionant, i després parlarem de l'altre pedestal que hi ha al principi de la Rambla, que és barroc, carregat i que passen un munt de coses. Aquí no passa res, és un bloc d'una geometria pura, només amb la inscripció de davant, i de molt escultura, i res més. Trobo que és una peça molt bé. Jo l'acabo emocionant, molt ben aconseguit. Les cols aquestes que hi ha plantades aquí, no ens agraden gens, ho hem de dir, a veure si fan una plantació en bronze, en teoria. Que ho veiem. Clar, el bronze és un material meravellós. Inamovible. Caríssim. I el que s'ha de fer és deixar que es rovelli perquè adquireix una pàtina i a partir d'aquesta pàtina ja no passa res, ja s'aguanta. I la prova d'això és que els museus estan no plens perquè n'han desaparegut moltes, però hi ha moltes escultures de bronze que tenen 2.000 i 2.500 anys. I el bronze és un material d'altíssima qualitat. No? Hi ha una anècdota que no té res a veure amb Tarragona, però si algú de vosaltres ha estat a Estocolm, hi ha un museu dedicat a Vasa, que és un barco que es va enfonsar quan sortia del port i que el van recuperar. Això era el segle XVI, el barco ho van recuperar ara, però el barco es va enfonsar al segle XVI. Aquest barco duia 54 canons, o un disbarat així. Abans de 30 anys els havien recuperat tots, a 30 metres de fondària, sense fussos, sense res. Això és us dona la pista de lo que val un canó de bronze. I el bronze val, no és com l'or, però quasi, quasi, no? Realment té un valor, el valor material del bronze és importantíssim. Bueno, per això tampoc les plaques, que això no ho he dit, però aquí a Tarragona es van posar, precisament quan es va fer el centenari de la Rambla, un seguit de plaques a les cases, en van posar un disbarat, en queden 14, perquè les han anat pispat, alegrement. Bé, això de la... les van posar en silicona. No era la millor solució. Qui encara no es cregui el pendent de la ciutat, que és molt impressionant, aquí darrere tenim un edifici bastant normalet, que és la Tresoreria General de la Seguretat Social, que li van fer una transformació a la planta baixa posant una mena d'ampits que no hi eren. Aquests ampits que fan pendent no hi eren. Bé, si us poseu l'ampit primer, el que està més amunt, Rambla amunt, hi podeu seure. Si seguiu, quan arribeu a l'ampit del final, us arribarà, depèn de les talles, aproximadament a l'altura del cap. Sembla horitzontal aquest tram de la Rambla, però no ho és. Realment el desnivell és potent i a vegades clavades ja notes que has d'anar frenant, no? Però sense aquesta... sense que sigui un pendent d'anar acusat, sempre hi és. Mireu, veieu que hi ha unes persones parlant, sí, podrien estar asseguts aquells allà. Però si veieu, si passa un altre per allà, i arriba aquell senyor que us sembla bastant alt... Sobrepassa el cap, I això us asseguro que això és un horitzontal perfecte. Si haguéssim passat un nivell horitzontal, tu veus com la gent passa. Molt bé. Seguirem a veure la làpida del Sant Pere. Que se sàpiga, els primers bancs que es van posar a la Rambla ja eren així. Això és una pedra de Tarragona, és una pedra de Llissós, està exaurida, quasi que no n'hi ha, i la trobem en diferents llocs de Tarragona, la trobarem, per exemple, a la peanya de l'escultura de Roger de Núria. A la base és de Llissós. Aquest és un Llissós polit. Aquest, em penso que des dels històrics n'hi ha uns altres fets ara, que es nota la diferència de textura. La pedra, jo la trobo de molta qualitat, Se diu Llissós per això, perquè és fàcil de polir i que arribi a tenir aquest... És una mena de marbre, és una altra cosa. No és un marbre blanc, és un marbre de diferents colors, per esculpir seria molt complicat, però en canvi per fer peces d'aquestes va molt bé. Ja que som aquí, un parell de punts que no us he dit, us diria més refugis de la Rambla.
Bueno, no sé si ho he dit, però us he de dir també situacions de refugis. No em queda cap, eh? Però hi havia una, on ara hi ha agenda, en el xalet, que, en ara hi ha agenda hi havia un xalet que es deia Ventosa, perquè era de la família Ventosa. Allí hi havia un refugi. En aquí, aquests dos edificis grans que tenim a darrere, el 76 i el 78, hi havia refugis a cada un d'ells. En aquest edifici que va caure, el 72, hi havia un refugi. I a l'edifici de la cantonada, on ara hi ha el BBA, que la gent gran de Tarragona el coneixem com Motor Europa, perquè durant molts anys hi va haver l'Hotel Europa, hi havia també un refugi que era dels més importants de Tarragona. Ja que som aquí, aprofitem per comentar la làpida de la Casa de la Cantonada. La Casa de la Cantonada, a damunt dels, d'aquella botiga de dones, dones, sí. Dones, no? Allí hi ha la làpida que es va posar, es va descobrir amb motiu del centenari de la Rambla, és a dir, el 1954. Aquí us hem posat la transcripció, perquè la làpida aquesta, que és molt bonita, es va posar amb un marbre negre, que ara és il·legible. O sigui, quan us ho mireu, veus una cosa negra, és dificilíssim de distingir el que diu. Per això vam fer la transcripció que aquí la trobem. I, aprofitant que som aquí, a darrere podem veure l'edifici de la Caixa. Ja us ho mireu després, ara mireu-ho. Us ho mirareu de seguida, però ara mireu-ho. Aquest edifici de la Caixa és més antic, molt més antic dels que hem vist abans. Es va fer l'any 60, el de la Caixa de la plaça Imperial Tarragos l'any 75, és a dir, li va costar 15 anys la Caixa anar-se'n d'aquí allà. Això, aquest edifici no és un edifici de nova planta, és molt curiós això, és una rehabilitació, que ja hi havia un edifici, la Caixa ho va comprar i el van rehabilitar de baix per posar-hi la seva seu. El va fer l'arquitecte, és altra vegada, són els mateixos arquitectes que es van associar per fer l'edifici Seus, és a dir, en Pujol i en Montrabat, es van tornar a associar aquí per fer aquest edifici. I és un edifici que, si ens en mirem, doncs és d'una gran discreció, molt contingut, com ha de ser, la Caixa és una empresa seriosa, per tant, és normal que sigui un edifici seriós, també, i amb una geometria molt senzilla que la marquesina que ja té anys de Catalunya de Caixa BBA l'ha destrossat, sense aquesta marquesina l'edifici s'entendria molt millor, i que conté ornamentació, allò que deia abans, d'aquests edificis que encara li queda ornamentació. La ornamentació són d'aquest seguit de relleus, uns estan damunt de les finestres i els altres estan a la paret, són uns baixos relleus, que formen part del mateix aplicat de la paret. Això és una pedra molt clàssica, no és d'aquí, que és d'un travertí, normalment són pedres que venen d'Itàlia, i en el propi travertí s'hi fan les escultures. Les escultures representen, la primera de totes és el treball, hi ha uns senyors suts que tenen unes alicates, un martell, no sé què. La segona és el déu Mercuri, que és el déu del comerç. No es veu gens que és el déu Mercuri, però quan el veieu de prop veureu que té unes ales als talons, de les sabates porta les ales perquè vola. Això es distingeix que és Mercuri. A continuació hi ha la família, una parella, una parella. Després hi ha Pomònia, això s'ha d'explicar, Pomònia és una deessa del bosc que protegeix la natura i és una alegoria de l'estable, que protegeix, reserva, guarda, vigila, és una alegoria de l'estable. I finalment hi ha una alegoria del treball del camp, hi ha uns pagesos molt estilitzats, molt primets, molt guapos, però que són uns pagesos que porten una falç, unes fruites, etc. O sigui, una mica representant-nos la part més industrial, però també la part agrícola, i hi ha tota una alegoria del que aquest edifici és, que és una caixa d'estalves. Ara ens podem acostar, si us sembla, i us l'acabeu de mirar, perquè els relleus són de molta qualitat. Són uns relleus que jo crec que és de les millors coses que ha fet Sotmells, que té bastantes escultures per Tarragona. Té un filòsof que es diu... Quin filòsof era? Tales. Tales, que està posat al Jardí de la Reconciliació. També una altra font, que també havia de ser una làmina per reflectir la Tarragona antiga que hi ha dalt, i que també se l'ha encarregat a base de posar-hi diferents brolladors i el Tales i no sé què. En quin lloc és això? El Jardí de la Reconciliació és al principi de la Via Augusta, al costat de la gasolinera. És una escultura daurada, grandota. Aquesta, Tales. També és d'aquest de Saumell. Sí, veuràs com el reconec. Si mireu aquests relleus d'aquí, el reconeixereu. Tenia aquest estil, que tenia unes figures molt altes, molt una mica com si fos del Greco, 11 caps de proporció. Me sembla... Gràcies.
molt, un marro negre, que trobo molt bonic, però la veritat és que és just un munt de llegir, no? Només el primer al matí, quan hi toca el sol i... Encara. I per què la van posar ahir? No me'n recordo. Perquè diuen que potser sigui un mèdic que sigui un fàcil. No sé, jo ja havia pensat. És com una commemoració. Sí, perquè... No sé, és un moratiu. És que després espero una mica. A veure si... És una... Costa de dir-li monument, però de fet és una commemoració. Què se celebra aquí? Se celebra que durant molts anys aquí davant hi va haver la sala d'exposicions del Sindicat d'Iniciativa. No la seva seu no s'entén, la veritat, però aquí hi havia la sala d'exposicions. I en els anys 60, cal dir que el Sindicat d'Iniciativa, que després ha anat canviant la seva manera d'actuar, era un motor cultural de la ciutat i ningú més feia exposicions en aquella època. Té molt de sentit que es commemori a nivell ciutadà que aquí va haver l'activitat aquesta. És molt senzill, és una peça de marbre, amb el gravat el que diu els anys que el primer el que se celebra és el primer centenari del Sindicat d'Iniciativa. A dalt hi ha l'escut aquest noucentista tan bonic de les oronetes que representen el turisme i la gent que viatja i tot això, amb un temple romà que representa Tarragona, no la veuria molt, molt normal. I com a història urbana, no sé si dir-ho, però sí, és que aquesta peça està aprofitada. Està... Sí, aquesta peça està... No, a veure, no ben bé. El que va passar és que això va coincidir amb el temps en la proclamació de Tarragona Patrimoni de la Humanitat. L'Ajuntament de Tarragona va posar un seguit de fites que diu Tarragona Patrimoni de la Humanitat, el passeig del Col·legi, a la capçalera del Cinc, a l'Amfiteatre Romà, etc. Que són peces de marbre d'aquesta forma, és a dir, que són aquests prismes estroncats. Llavors, quan van anar al Sindicat d'Iniciativa, que no tenien gaires diners, van buscar una làpida que quedés una mica bé, el Picapedrer, que era a Castelló, els va dir, home, si voleu, me'n sobren de les... Són coses que passen. I és igual, però bé, queda molt digne, eh? Això no li treu mèrit. No li treu mèrit al Sindicat d'Iniciativa, que durant anys va ser un animador cultural de la ciutat, quan no hi havia res més, i no li treu mèrit al lloc, que és prou discret, davant mateix de Viena, que és allà on hi havia la sala d'exposició. Petiteta, però era bonica. Anem ara fins a l'avi Virgil. És un xip aquí que registrés, no ho sé, a la mà, al diari, tingués un xip que registrés les vegades que el retraten, tindria un rècord. I el toquen, perquè està brillant. El toquen està clar, el toquen per tot arreu i el toca tothom. Aquesta escultura està en Josep August, ja és mort aquesta escultura, no ho vam poder entrevistar. Aquesta escultura es va posar l'any 95 i ja s'havia mort el senyor Virgili. El senyor Virgili va ser editor, escriptor, publicista, era un home que ho sabia tot de Tarragona i a més, els que el van conèixer doncs, diuen que era extraordinàriament extrovertit i xerraire i ho explicava i li agradava fer-ho, etc. Aquí està representat d'una manera típica de com ell es posava a la Rambla de vigilar el territori, amb el diari de Tarragona, amb un llibre al costat perquè ell era editor. Aquí hi ha la signatura de l'escultor, del Josep Agustí, i en el llibre hi ha gravat alguna cosa també interessant. Diu, a l'excel·lentíssim Ajuntament de Tarragona, a Josep Virgili Sant Romà, tarragoner fidel, 1895-1993. És un monument molt agradable, això s'ha fet molt, no és una peça original, hi ha moltes ciutats que tenen peces en escala 1 col·locades in situ en el seu lloc. Hi ha una de famosíssima a New Bond Street amb els tres signants del pacte de la Guerra Mundial, hi ha el Roosevelt, el Churchill i l'Stalin, després l'Stalin el van treure. A Oviedo n'hi ha moltes, Oviedo és una ciutat que els agrada molt els bronzes, a Oviedo n'hi ha una famosíssima del Woody Allen, perquè va fer una pel·lícula que sortia a Oviedo, però també n'hi ha un alcalde que va ser un alcalde molt important, com ara se deia, hi ha una noia que va ballar a classe de ballet i porta una carpeta que està davant del conservatori. A Oviedo n'hi ha ben bé una dotzena d'escriptures d'aquestes escala posades a nivell de les persones. Aquí de Rona, a part d'aquesta, no en tenim quasi cap més. Està trucada, va passar alguna cosa, el banc de llisors era inevitable, s'havia de posar un banc de llisors, no posaríem pas un banc de fusta d'aquests que hi ha ara, que no valen res, s'havia de posar un banc de llisors. Però l'escultor ja havia fet la figura d'òlida, llavors el van haver de calçar una mica. També hi ha una teoria que no he pogut comprovar de que havia d'anar a un altre lloc. I a l'últim moment es va decidir, a mi em sembla que molt bon criteri, posar-lo al límit de la Rambla, que era el seu hàbitat natural. Si no ho posarem
quina forma, posem-ho en un llocet dins. Per no fer tantes parades, m'he saltat el peix del Metropol, que també el teniu posat aquí, però ara el comentarem. El peix del Metropol és una decoració que va fer Jujol. Jujol ja sabeu que va fer la reforma, la primera reforma del teatre. El Teatre Metropol ja existia, però llavors el Patronat Obrer li encarreguen en Jujol la reforma. I en Jujol, que li agradava molt fer aquestes, li agradava potser més fer reformes que fer edificis nous, s'ho va prendre amb moltes ganes i va fer les meravelles que va fer. Algunes es conserven i d'altres no, però suposo que tots heu estat al Metropol i heu vist doncs, aquestes peces, que una barana que sembla una agulla de cosir la xarxa de pescar, i els, a terra doncs, els diferents rajoles que diuen diferents coses, a fora aquell paper que hi ha tan gran per poder-hi posar a dintre, encendre un foc i fer senyals. Bé, tot, no s'acaba mai, no? El sostre fent les ondulacions com si fossin muntanyes, com si fos una cova. Totes aquestes, aquesta arquitectura de Jujol tan complicada però que és tan, tan amable, que és tan propera, té una peça molt important que és el peixet, el peix de Jujol. És un peix molt senzill, podria ser quasi quasi de Disney, però és molt més digne que si fos de Disney, fa aquesta curvatura suau i està fet normalment amb un filet daurat amb un fons blau. Amb molt bon criteri, quan es va restaurar el Metropol, el van posar a terra, a davant de la porta. Tots el recordeu, però si no us en recordeu, quan acabem, passeu. Està fet amb pasta de vidre, no s'ha conservat gaire bé, crec que s'hauria de restaurar perquè ja el farem un dia, però la peça té molt de sentit posada allà perquè te'n dones compte que en un cas com és el del Metropol, que no hi ha una evidència física, els teatres que tenen façana, que els veus quan arribes a la ciutat, però aquest està amagat en un pati, de tal manera que sí, que està bé que hi hagi el peix i que hi hagi altres senyals que diguin aquí tenim un teatre que a més a més és modernista. A més és el símbol del teatre, és el que ens apareix en els programes, ens apareix a tot arreu, no? On s'ha de posar que això és Metropol, es posa fent servir el segell que és el peix de Jujol. Sí. Dedicat a Tarragona, ciutat pobilla de la Sardana. És a dir, es va fer un monument aprofitant que Tarragona era ciutat pobilla de la Sardana, això ja sabeu que és un títol honorífic que va canviant, cada any hi ha una ciutat diferent de Catalunya que és pobilla de la Sardana, però va ser Tarragona, es va aprofitar per fer aquest monument a la Sardana, més aviat modest, i que a més va col·locar al Camp de Mart, on potser no tenia la lluentor o si va semblar que no estava prou ben col·locat, i es va acabar traspassant aquí. Per què aquí? Perquè en aquest tram és on sempre es fan sardanes. A Tarragona, quan es fan sardanes, que abans eren els jocs al vespre, a l'estiu, l'emposició es posava just aquí davant, amb la cobla tocant. Per tant, té molt de sentit que es posi. És un escultor que havia... Brull havia nascut a Escó, i és una peça de marbre cilíndrica amb una base de pedra, hi ha més pedra de Tarragona, que hi ha pedra blanca aquesta, aquest marbre és un marbre portat de fora, sense cap mena de pretensió. Només en aquesta inscripció em penso que hi ha les signatures, que esteu a la banda aquí, podeu veure les signatures. Brull, no? Si voleu veure, és una curiositat saber on està posada la signatura. I no té més història. Sense moure'ns d'aquí, o si ens mourem, no? Sí, sí, hem d'anar a les dues aquelles allà, ens hem de moure, doncs va, encara ens queda una mica més. Sí, sí, sí. No ens farem, perquè ens veurem més bé. Sí, sí, sí. L'alegoria no cal explicar-la, la màscara de la tragèdia, la màscara de la comèdia posada davant del Teatre de Tarragona. És un reclam més que es va voler fer quan es va refer el Teatre Tarragona, que era un teatre històric que havia sigut cinema molts anys, després es va rehabilitar amb la peça que ara tenia. Està fet d'un artista de Tarragona, que és més aviat pintor, però que també ha fet altres peces, que té uns frescos molt divertits a dintre, al fons del foc. També són fets de Rosselló. I la peça aquesta de Mossari. També té una peça molt interessant, el Hall del Metropol, dedicada a en Jujol, que és la cama d'una senyora, que aquesta escrivia abans de les pintures per posar, no va, encara n'hi ha, per posar una mitja, tota la cama pintada de colors, que a damunt aguanta un paraigua, també pintat de colors. Que és ell ho dedica a en Jujol. Realment, jo trobo que és una peça molt divertida, perquè en Jujol, com sabeu, ja ho he comentat abans una mica de pressa d'en Jujol, no? Però és un senyor que aprofitava tot. Si anem a la casa Bufoli dels Pallaresos, doncs a les parets hi ha un porró enganxat o un plat trencat. Tot aquell trencadís que Gaudí va fer tan famós en el Parc Güell,
en realitat qui estava allà treballant era jo, que era el col·laborador que s'entenia més bé amb en Gaudí. Bé, en Rosselló ens va vindre un dia aquí i ens ho va explicar, efectivament, sobre tragèdies, la comèdia, el mosaic, bueno, volia fer-se d'una altra manera, que el formigó aquest s'embrutés, però després aquest formigó s'embrutava massa, llavors el van pintar de blau, tampoc ha acabat de quedar bé, bueno, amb el temps. A veure, aquestes peces que estan a l'exterior han de tenir una grandíssima resistència i no ens pot estranyar que es faci una peça com aquesta, que llavors hi hagi transformacions per adequar-la a la resistència necessària, per adequar-la al que la gent demana. L'artista diu que hem de passar, eh? Que no està feta perquè fem el tomb, no, no, ja hem de caminar per damunt, però bé, ha quedat aquest tema del mat una mica dubtosa, però bé, ja, ja ho anirem arreglant. De moment, a mi em sembla interessant que es recuperi aquesta ornamentació, no? De fet, fa una estona us dic que ja no n'hi ha d'edificis guarnits, doncs mira, aquí sense guarnir l'edifici, que s'aguarnirà sota el terra de la Rambla, que també està bé, just davant d'una peça que trobo importantíssima, que és el pas elevat aquest. Mireu, no, perdoneu, que davant del Tarragona hi hagi un pas elevat és importantíssim, perquè això et permet des de la Rambla, sense pujar i baixar de la vorera, que sempre té una certa incomoditat, entrar dins del teatre, o al revés, no pot ser del teatre, molta gent alhora, i puguis atrevessar la Rambla. Són festes d'aquestes que a vegades no ens hi fixem i que fan que la ciutat funcioni millor. La ciutat és un artefacte complicadíssim. Per fer una ciutat cal tenir molta gent, moltes hores, moltes energia, molts dies. I moltes coses. Entrevistar amb en Joan Blázquez, un senyor que va néixer aquí a Cafull de l'any 1950, a Tarragona, és a dir, que encara... Joier. És el Joier, és el Joier, Joan Blázquez. En Joan Blázquez, quan vam haver de fer el 125 aniversari del gimnàstic, li van demanar l'escultura antiga. El dia que li van fer l'entrevista es va presentar aquí amb la maqueta. Ell va fer una maqueta amb els seus materials, les seves resines sintètiques i els materials que tenen ells per treballar, per fer mostres del que faran després. Va fer una maqueta i aquesta maqueta la va ensenyar al gimnàstic, el gimnàstic li van dir que endavant. Llavors aquesta maqueta, de que dèiem abans que d'una maqueta es pot passar a natural, quedar bé o no quedar bé, va passar de la maqueta a l'escala natural amb bastant d'èxit. Ja no ho va fer. La maqueta va anar a Arbres Castelló, que tenen un equipament per fer reproduccions en 3D, i a Arbres Castelló va fer l'escultura. Quasi que no cal explicar-la, no? És una columna que es va transformant, primer és una columna molt clàssica, per representar el que passava fa 125 anys, després aquesta columna va esdevenir més moderna, anant canviant de secció. A dalt de tot, amb una altra pedra d'una altra columna, pedra rosada, que hi ha l'escut del gimnàstic, i a la base hi ha totes les especialitats, que són un disbarat moltíssimes, que han participat en la història del club de gimnàstic. No només futbol, sinó gimnàstica, patins, futbol, jo què sé, hockey, tenis, pilota, patabam, patabam, moltíssimes coses. Jo trobo que és una peça encertada. Així com la Torre dels Vents, sempre he sospitat que, quan era una maqueta d'un metro i mig, estava molt bé, i quan la van posar de 32 metres ja no va estar tan bé. En canvi, aquesta peça de la maqueta, que nosaltres vam tenir la sort de veure-la, que devia fer ni 30 centímetres d'altura, quan la van convertir en una peça de 5 metres, doncs 5 metres, no? Quan la van convertir en una peça gran, doncs va continuar conservant una proporció correcta i el que explica es veu molt bé, és molt eloqüent, penso que és una peça aconseguida. Naturalment, ja ha passat aquelles èpoques que aquí haguessin posat doncs, uns senyors de bronze corrent i passant-se el testimoni, els atletes, no sé què, això ja no ho fem, aquestes coses, però com a alegoria jo crec que funciona molt. I ara anirem fins a Roger de Llúria i ens posarem a la banda de vianants del tot, entre el balcó i l'escultura, i comentarem el Joanet de l'aigua. És la penúltima peça, eh? Ja estem acabant. Una mica de paciència que estem acabant. L'escultura la va fer en Fèlix Ferrer. Fèlix Ferrer era un senyor que va tenir un gran escultor, va tenir una beca a Roma, la beca de la Diputació, on es va perfeccionar. Curiosament, era de Móra d'Ebre, igual que Julio Antonio. Sí. Curiós que dos escultors de Tarragona de gran qualitat siguin del mateix poble. Deu ser a Móra d'Ebre hi haver un aire que baixa per l'Ebre que va bé pels escultors. És molt curiós. I se li va encarregar l'escultura de Roger de Llúria. És una peça molt valenta. No, no l'escultor, per l'escultor, no. L'escultor va fer el que li van encarregar, una escultura heroica d'un condottiero. Això és, d'escultures de condottieros n'hi ha. A Itàlia, sobretot, n'hi ha moltes. El senyor era un condottiero, o sigui, que era un professional de la guerra que el rei el va llogar
perquè l'ajudés a fer la guerra amb gran èxit. En sabia molt, se separava, sabia com ho havia de fer, per atacar per darrere, aquestes coses. Com que és un almirall, és a dir, que és un oficial de la Marina, no està representat dalt de cavall, que és la representació normal dels condotiers. És dalt d'un cavall per poder manar, perquè si no anava dalt d'un barco, el van posar sense cap altre dret i prou. I va haver una polèmica quan el van posar, que a Tarragona quan es posen les cultures sempre hi ha polèmiques, si havia d'estar de cara al mar, perquè era un mirall, o si havia d'estar de cara a la terra. I finalment van decidir que estava més bé de cara a la terra, perquè havia arribat i anava a informar el rei del que havia guanyat, que havia passat, etcètera, etcètera. I es va posar de cara a la terra. Cal parlar també de la peanya, perquè la peanya, com podeu veure, és descomunal. Molt gran, molt carregada, molt ben acabada. La base, primer que res, la va fer en Sales, que llavors era l'arquitecte que ho feia tot. Va ser arquitecte municipal, va ser arquitecte de la Diputació, va ser arquitecte de l'Arcabisbat, en diferents moments, o sigui, va passar per tot arreu. Realment un arquitecte d'una grandíssima capacitat. Té un projecte molt divertit de fer una escalinata aquí que baixava fins a la platja de Mirall, per exemple. I altres peces molt interessants. Aquí va fer la peanya. La peanya, cal comentar, així molt de pressa, que la part de baix, ja veieu que té un color diferent, és llisós, la pedra del banc, el banc que m'he posat a damunt i fet el número, la pedra de llisós és tota aquesta base d'aquí, amb aquests perfils rebaixats tan bonics. D'aquí per amunt és pedra de la Floresta. La Floresta és una pedrera que encara està activa, que és del municipi de Vinaixa. Això està tocant a Tarragona, però ja són Garrigues, i és la pedra que, amb què es va fer poble. La major part de la pedra de Poblet s'ha fet en pedra de la Floresta. Caram, com és que es va fer en pedra de la Floresta? Bueno, és una pedra que va molt bé per treballar, si no, no s'haguessin pogut fer aquesta ornamentació tan tremenda, perquè penseu que aquestes àncores de pedra picada, es diu aviat, però no és pedra artificial, és pedra natural, picada, hi ha una feinada. Com es va fer això? Doncs es va fer perquè a Tarragona ja hi havia tren, de Lleida a Tarragona, i el tren parava a Vinaixa, i allí es carregava la pedra. Llavors la pedra arribava a Tarragona en tren, i gràcies a això es va poder fer el basament aquest descomunal del Roger de Llull. Anècdotes? Bé, de moltes. La més antiga està situada al final dels anys 20, que és la primera vegada que sembla que es va fer, que s'hi va posar un paraigües. Aquesta mà que té aixecada li van posar un paraigües. Ho van fer aprofitant el Dia dels Innocents. Ara això dels Dies Innocents ho estem perdent i és una pena, però fa uns anys el Dia dels Innocents es feien innocentats. Sí, bromes elaborades i grosses i gruixudes. I hi va haver uns senyors que van tenir la pensada de pujar dalt i posar-li un paraigües a Roger de Llúria i ho van fer. Aquests senyors es van fer bastant famosos perquè no només van fer aquesta, ara en diem bretolada, abans en deia gambarrades, en van fer bastantes de gambarrades. I es van fer dir els fundadors de la República de Waikiki. I van posar nom en una platja de la Punta de la Mora, que és la platja fonda, de fet, que ara molta gent, molts la coneixem com Waikiki, però van ser ells els que li van posar el nom perquè hi anaven a fer nudisme. Tremendos, eren uns tremendos. Un d'ells, em sonen alguns noms, però potser el més característic, perquè aquest tots sabeu qui és, de la República de Waikiki, vivia aquí davant, es deia Sergi Xirinacs, i era el pare de l'Olga Xirinacs, la poetessa. Puc dir perquè ella també ho explica, eh? Vull dir, no és cap secret. I era un de la colla aquesta dels fundadors de la República de Waikiki. Dels pretos que feien bretolades. Bueno, coses de l'època. Després s'hi ha anat posant una... Jo he vist una bandera del Barça, penso que una vegada, quan el Barça feia molt temps que no guanyava una lliga, i van posar la bandera del Barça, senyera, que hem vist una senyera, després han de venir els bomberos a treure, és tota una problemàtica, no? Però hi ha uns valents que ho pugen i ho fan, no? No se sap com. Molt bé. I per acabar, si us gireu, veureu la barana del Pont Mediterrani, que també va fer el mateix arquitecte que va fer la peanya de Roger de Llúria, que és la barana del Pont Mediterrani. Originalment també havia de ser de bronze, després va ser de ferro, perquè el bronze era un material massa tou per aguantar la pressió del públic. Estava aixecada, quan s'acabava la rampa, hi havia una mena de galó bastant alt, i si n'havia de pujar damunt per veure la vista, però encara ens funciona i encara ens agrada. També té més de 100 anys. Al voltant hi ha un seguit d'inscripcions, la data posada, i llavors els laterals també hi ha unes inscripcions que les teniu, les teniu posades aquí, però si voleu com no passar, però hi ha unes escenes aquestes heroiques de la vida del Roger de Llúria barallant-se i era el més valent de tot. Roger de Llúria està enterrat a Santes Creus, per això, com és que van posar aquí Roger de Llúria? Home, tenia una relació amb Tarragona, i és que està enterrat a Santes Creus. S'ha enterrat a Santes Creus perquè el rei que va llogar també s'ha enterrat a Santes Creus. El rei Pere està enterrat en una banyera de pòrfit preciosa
que no se sap d'on va venir, però que evidentment és d'origen romà, i que li va fer de tomba. I a terra, als seus peus, com correspon a un bon servidor, hi ha enterrat en Roger de Túria. Per això, en aquest sentiment noucentista i heroic de la recuperació de les ciutats de fa 150 anys, doncs va semblar que havien de fer un monument de Roger de Túria. Heroi també per fer-lo, perquè els havia costat molts diners, no sé com s'ho van fer per pagar-lo, i recordem en un moment que aquí no hi havia res. I això era una esplanada buida, començaven a haver-hi petites edificacions, però petites. I en canvi, perquè tota la ciutat tingués molt clar que això era el centre i que era important, i que era on tothom hi havia de fer cases i on s'havia de vitalitzar tota la moguda urbana, es va fer aquesta escultura que encara ara la trobem gran i contundent. I moltes gràcies. Ja està. Molt bé. Ara, ja. Res.